Bon dia, bona tarda. Avui farem un nou vídeo i no parlarem de la casa avui, sinó que parlarem d'algo que va sortir publicat el 17 d'agost al Butlletí Oficial, com és el Codi de Família, i que una part d'aquest Codi de Família, com no podia ser d'una altra manera, doncs afecta a les persones amb discapacitat. Aleshores, és veritat que durant molts anys s'ha lluitat per aquest tema, s'ha lluitat per un tema de mirar de que el conveni de la ONU es anés aplicant a la normativa i, de fet, el conveni de la ONU està en vigor, per la qual s'hauria d'aplicar, i, de fet, també hem de dir que els tribunals l'han anat aplicant a poc, però sense una normativa clara, jo crec que els tribunals han d'anar una mica més a l'aplicació d'aquest conveni i, sobretot, amb algo que molts de nosaltres, les persones amb discapacitat, hem lluitat de fa molt anys, que és la capacitat jurídica. Tenim o no tenim capacitat jurídica? Bé, aquí us he posat la imatge, que és com podeu veure, és del túnel d'en Valira, a la llum al final del túnel, i llavors el rètol del túnel diu el Codi de Família, una llum al final del túnel, esperem que sigui així, per a les persones amb discapacitat. D'acord? Bé, de què estem parlant? El Codi de Família, doncs, s'aprova el Consell General el 21 de juliol i es publica al Butlletí Oficial el número 98 del 17 d'agost, com deia abans. No? De què estem parlant? Doncs mireu, de capacitat jurídica, de drets, de llei, de discapacitat, de suport a les decisions, de tot, del conveni de la ONU, de la malaltia mental, del reconeixement, de l'accés a la vida quotidiana i a les preses de decisions. No? Bé, com deia abans. Bé, una petita pinzellada del que estem parlant, el conveni de les Nacions Unides relatiu als drets de les persones amb discapacitat, fet a Nova York el 2006 i que finalment Andorra, no explicaré el procés, està en vigor des del 10 d'abril del 2014. Vale. Què diu l'article 12? L'article 12 diu que igual reconeixement de la persona davant la llei. És a dir, que una persona amb discapacitat és exactament igual que una altra persona que no la tingui. Per tant, han d'estar reconegudes de la mateixa manera. I com diu el conveni que s'ha de fer? Mireu, s'ha de reconèixer la persona, s'ha de reconèixer que té una capacitat jurídica en igualtat de condicions i, això és molt important, s'ha de proporcionar mesures de suport per exercir la capacitat jurídica. Salvaguardes, lògicament, per impedir abusos, això tothom ho pot entendre. I, finalment, també, aquestes mesures de suport que han de fer? Han d'assegurar els drets, han d'assegurar la voluntat i les preferències. Han de ser adaptades i proporcionals. Per tant, les persones amb discapacitat que no arriben a que aquesta capacitat jurídica pugui ser plena, millor dit, ens han d'ajudar a que puguem exercir aquesta capacitat jurídica. I això de què es tracta, finalment? Es tracta de drets. Mireu, aquí a l'esquerra, aquesta imatge que m'ha agradat, aquí a l'esquerra, teniu una persona amb discapacitat visual, al centre un nen amb discapacitat física, una mica més allà hi ha una persona que aparentment no té cap discapacitat, però igual en té una invisible, una malaltia mental, una malaltia com la fibromiàlgia, com l'esclerosi múltiple, com moltes d'altres, com un Alzheimer, que no es veu, però, bueno, miri, escolti, també és una persona amb discapacitat. I aquest és igual a les altres 4 que presumptament aquí no tenen discapacitat, però que són susceptibles algun dia de poder-ne tenir o no. Depèn. D'acord. Bé, això és el que diu el conveni. El nostre Codi de Família que s'ha aprovat, en quin sentit va? Mireu, la filosofia del Codi de les persones amb discapacitat, què ens està dient? Se suprimeix la incapacitació o la modificació judicial de la capacitat. O sigui, ja ningú ens podrà dir el que tenim que fer. Ens han d'ajudar a decidir el que hem de fer, que no és el mateix. Eliminar mesures que substitueixen la voluntat. Si jo vull fer una cosa, mireu, recordo una vegada un pare que diu que la seva filla es volia ficar, filla amb discapacitat, es volia ficar un vestit de color vermell i el pare li diu, no, escolta, no te'n vagis amb aquest vestit perquè no és que no et quedi bé, se'n riuen la gent de tu. I ella volia portar aquest vestit, allà, substituir la voluntat no és que no estigui permès, no s'ha de fer.
s'ha d'ajudar a prendre decisions. Garantir el suport a la presa de decisions que s'han d'adaptar a la persona, situació i temps. Això és el que deia el conveni i això és el que diu el Codi de Família andorrà. No? Garantir, l'Estat ha de garantir el suport a la presa de decisions i això és molt important perquè s'haurà de fer mans i mànigues des de l'Estat, Ministeri d'Afers Socials, les institucions de protecció, les institucions de presa de decisions, les institucions de suport hauran de tenir els mecanismes adequats perquè les persones puguin tindre aquest suport a la presa de decisions. No? Aviam, un petit apunt, a Espanya s'ha aprovat igual i ara després d'un any d'aplicació comencen a haver els primers problemes perquè en realitat l'autoritat judicial o aquells que encara no tenen ben assimilat el que és aquest tema del garantir la presa de decisions. Abans era molt fàcil, mira, incapacitem una persona i així no tenim cap problema. Ara no. Ara hem d'estudiar cas per cas i hem de garantir que les persones puguin prendre decisions per elles mateixes. Aquí us ho teniu, una fotografia de la família. Mesures de suport que estan a dintre de la llei, no? Tenen dret a disposar dels suports necessaris, com deien, en condicions d'igualtat. Aquestes mesures poden ser de caràcter assistencial o representatiu, o sigui, puc assistir o puc representar. Poden ser ordenades per la mateixa persona en previsió o proveïdes per l'autoritat judicial. O sigui, jo ara, per exemple, se'm diu que estic començant a tenir un Alzheimer i en previsió de que jo seré una persona dependent i pràcticament no tindré les meves facultats cognitives a ple rendiment, doncs miri, escolti, jo ordeno que se m'haurà de prestar suport en això, això, en l'altre, no? O haurà de ser l'autoritat judicial. Es pot prestar el suport de manera informal, per mitjançant la guàrdia de fet, que després en parlarem. S'adrecen a assistir la persona amb discapacitat en exercici de la seva capacitat i la possibilitat de desenvolupar la seva persona. Això és molt important. Finalment som persones i hem de poder decidir si ens casem o no ens casem, si comprem un cotxe o no ens comprem un cotxe, si podem fer un préstec o no el podem fer, etc. Això pot sonar malament per a algunes persones, però bueno, això ha de ser així. Assistència encaminada al seu propi procés i hem de respectar la seva voluntat. Sobretot s'ha de respectar la voluntat de la persona amb discapacitat i les seves preferències, tant com sigui possible, i aquest tant com sigui possible és on s'haurà de modular el suport. No? Els que donen el suport hauran de donar la informació rellevant, assistir-la de manera adaptada i evitar tota manera de pressió i coerció. No? Proveïment de suports per l'autoritat judicial. L'autoritat judicial, si la persona no els ha pres i els necessita, ho donarà l'autoritat judicial. Si el guardador de fet o ella mateixa no els presta satisfactòriament o la institució, l'autoritat judicial segurament dictarà una curatela o nomenarà un defensor judicial, que també en parlarem un moment. I he volgut ficar aquí qui pot instaurar la demanda de suport, el que era abans la demanda d'incapacitació. Doncs miri, la demanda de suport la pot demanar la persona, el cònjuge, la parella estable o de fet, fills, nets, pares, avis, germans, el guardador de fet, que també en parlarem, el fiscal i el Ministeri d'Afers Socials, en aquest cas el govern, el Ministeri que s'ocupi dels afers socials del govern. No? Bé, això és important, m'ha semblat important. Un acte i un contracte conclòs sense suport acordat, és a dir, que el Valle hagi acordat un suport, per exemple, de que si ha de signar contractes ha de ser aquest advocat o aquesta persona que l'ajudi. Si no aquesta persona no l'ha ajudat i se sap, doncs el contracte és anul·lable. Té un termini de 4 anys, però el contracte és anul·lable. Per tant, important, perquè aquí comencem ja a veure que aquestes mesures de suport tenen un costat positiu i pel costat negatiu en el sentit de dir que va a protegir més a les persones. No? Bé, curatela. La curatela sabeu que era una tutela menys intervencionista, sobretot es feia curatela per temes patrimonials, ara no. La curatela s'ha tornat pels majors d'edat, una institució multifuncional, és una mesura de suport en l'esfera personal o de representació.
defensa els interessos i de gestió patrimonial, sobretot, com abans, i ha de ser feta davant notari perquè decidim que jo sigui el curador, decidim que jo soc el curador d'aquesta persona, millor dit, la persona decideix que sóc jo, llavors anem davant de notari, o per resolució judicial, que és el Valle, no? Aquí us he ficat una imatge de la curatela representativa, des d'aquella que representa, o sigui, jo vull que aquesta persona se'n vagi a fer-me, jo què sé, aquest contracte. I això no ha de sonar malament a ningú, perquè jo, per exemple, si vull que una persona em representi, sigui als tribunals o per anar a signar un contracte, què fa? Li firmo els poders notarials i ja està. I si jo en aquest cas soc persona amb discapacitat, però com que puc, en aquest sentit, agafar i dir, bueno, miri, jo em represento algú, de la mateixa manera que una persona sense discapacitat pot ser representada, una persona amb discapacitat també. Val. Patrimoni protegit, això s'ha lluitat durant fa molts anys. El patrimoni protegit és una figura nova en l'ordenament jurídic, constituït amb aportacions d'una o diverses persones, que agafen i decideixen, doncs mira, jo vull donar X diners per a aquest patrimoni protegit, per a aquesta persona, per quan ho necessiti. Però ha de satisfer les seves necessitats. Necessitats, no, per exemple, deutes, etc. Necessitats d'una persona amb discapacitat. Ha de ser administrat aquest patrimoni protegit per una persona que els constituents d'aquest patrimoni, que normalment no pot ser un familiar, normalment. Els béns aportats no responen dels deutes de la persona, sinó només són per les necessitats del beneficiari. Menjar, el pis, el no sé què, etc. No de deutes. Important. Aquí teniu una mica la imatge de lo que és un patrimoni protegit, no? Val. Vinga, anem avançant. Actors de protecció, n'hi ha molts, n'hi ha molts. Hi ha els advocats, els jutges, els metges, etc. Però aquí n'he volgut remarcar dos, que són el defensor judicial i guarda de fet, que no sé, canviï molt del que estava abans a la legislació d'incapacitació, sinó que, mireu, el defensor judicial entra a col·lació o entra en funcionament quan hi ha un conflicte entre la institució de protecció i la persona, no? El mateix Valle o la mateixa persona pot nomenar un defensor judicial que lògicament pot ser un advocat o com no ho pot ser-ho. Si per exemple és a criteri del jutge, el jutge decidirà, el Valle decidirà qui és. En el moment de constitució del suport, si és necessari, un defensor judicial, perdó, i finalment si la institució de protecció o suport esdevé inoperant. O sigui, imagineu-vos una institució que passi completament de la persona i ens n'assabentem, no? Necessita un defensor judicial. Sobretot aquest defensor judicial és quan hi ha conflictes entre el que presta el suport i la persona interessada, no? Bé, guarda de fet, el guardador de fet, en les anteriors lleis estava nomenat, aquí s'ha volgut regular, llavors que és un guardador de fet, aquell que exerceix funcions de protecció sense un títol. D'acord? Té cura de la persona en guarda i actua sempre en benefici d'aquesta. No cobra per això, pot tenir funcions de tutela amb autorització judicial, com diu la llei, és a dir, si el Valle decideix que la persona que ha de portar els actes de representació, per exemple, o els actes de suport ha de ser el guardador de fet, llavors el Valle ho farà determinant un ofici, no? Dret a reemborsament de les despeses, lògicament, que no cobrarà una nòmina, i rendició de comptes al final de la guarda de fet. D'acord? Mireu, tens cura d'una persona amb discapacitat o amb dependència, llavors ets guardador de fet. La filla que cuida la mare, el fill que cuida el pare, etc. La persona, la veïna que cuida l'altra veïna, etc. Bé, finalment, el tema dels internaments involuntaris o el típic que tenim a Andorra, això d'anar a la quarta planta, no? Aviam, és una nova sistemàtica, encara que és molt semblant a la que teníem fins ara. L'internament involuntari, o sigui, jo no vull anar a la quarta planta, però clar, he tingut una crisi per una malaltia mental que tinc i llavors se m'ha d'ingressar perquè podria prendre mal jo mateix o a una tercera persona. Només la pot acordar una autoritat judicial, l'internament involuntari. L'internament voluntari jo mateix puc dir-li, escolti, senyor Valle,
o anar-me'n al metge i mira que jo estic fotudíssim i que tinc ganes d'algunes coses que no estan gaire bé. Bé, persones legitimades, les mateixes que hem dit abans, inclús la mateixa persona. Escolti, jo vull que m'ingressin per precaució. No? Abans de l'intermanent, el tribunal escolta la persona, només faltaria, el seu advocat, el fiscal, el metge forense o el metge especialista i qui el quedi convenient. I ha de prendre una decisió motivada en 72 hores. O sigui, els terminis s'han anat escurçant amb el temps, amb la qual un té un no vanagloria tampoc, un està content que aquest temps sigui el més curt possible, és recurrible aquesta decisió dels tribunals, també hi ha la possibilitat d'un internament d'urgència, que llavors els metges decideixen, en fi, els metges decideixen que no, que aquesta persona entra dintre, ho han de notificar al Valle, que el Valle a la vegada ho ha de notificar l'advocat de la persona, etc. El control judicial de l'internament és això, control judicial, o sigui, només pot ser el Valle qui controli com va tot amb l'internament, i la demanda de revocació, o sigui, que es tregui aquest internament la mateixa persona, la persona en funcions de suport o metges tractants. Repeteixo, demanda de revocació, només la pot revocar un Valle. I el típic que ha passat sempre, doncs una mica el conflicte entre el metge i el jutge, a veure, que jo vull això, jo vull l'altre, aquí s'han sentit algunes vegades alguns conflictes i que la realitat finalment preval la decisió judicial. Bé, ja per acabar, mostrar-vos els agraïments des de les persones amb discapacitat. En primer lloc, agrair al Consell General i a tots els consellers generals, presidents del grup parlamentari, la Comissió d'Afers Socials, que hem tingut aquest Codi de Família i aquest Codi de Família quan es contempli en allò que l'article 12 del conveni de la ONU té. No? Per tant, una felicitació molt efusiva a tot el Consell General perquè, a més, va ser aprovat per unanimitat. Prèviament per això, el govern va crear una comissió, diguem-ne, d'experts o de tècnics, en el qual era per prendre decisions proposar als consellers generals doncs, al govern d'Andorra, proposem als Consells Generals des del govern d'Andorra amb aquesta comissió el que realment hauria de ser el tema de la tutela, curatela i els canvis envers el conveni de la ONU. No? Aquesta comissió va ser liderada pel professor Vilagrassa de la Universitat de Barcelona i la coordinava la senyora Mercè Pasqual, a la qual vull felicitar des d'aquí la seva feina. Qui més érem? Hi havia des del Consell Superior de la Justícia, el magistrat Tor, del Tribunal Superior i el fiscal general, el senyor Alberca. Pel Col·legi d'Advocats vaig tindre el privilegi de representar el Col·legi d'Advocats en aquesta petita comissió, com us deia, d'ajuda a la presa de decisions sobre el text que ha sortit en el Codi de Família al Consell General, el Raó del Ciutadà, que és el garant del conveni, la Fundació Privada Tutelar, que estava representada, a part de la seva gerent, pel seu advocat, el Jordi García Iscla, i pel Comitè Nacional de Bioètica, que ja havia emès un informe sobre l'article 12. I ja per acabar, recordar a tots els companys de la Federació Andorrana d'Associacions de Persones amb Discapacitat, els seus presidents, que han defensat tot això des de l'inici, l'Antoni Rogel, el Lluís Samper, el Pere Valls, l'Agustina Gran Vallet, el Manel Fernández, ara no em surt el nom, l'Anna Parramon, perdó, i com no, a tots els altres, l'Ester Fenoll, sobretot l'Ester Fenoll, que ha portat una lluita durant molts anys perquè aquesta legislació tiri cap endavant, l'Agustina Gran Vallet, una convençuda del conveni i que, a més de l'article 12, i que, per tant, ens veiem avui advocats que ja tenim una normativa. Ja tenim una normativa i que, en realitat, aquesta normativa ve a pal·liar algo que no estava dintre de l'ordenament jurídic, sí pel conveni, però no tan detallat en un codi de família. I ara, ja ho he apuntat una mica en el relat, i ara, mireu,
tocarà que l'Estat posi els seus mitjans, tocarà que això funcioni, tocarà que aquests suports siguin bé, perquè hem comprovat i hem vist per les notícies que hi ha hagut que en el nostre veí del sud les notícies no són gaire bones perquè aquells que han d'aplicar tota aquesta legislació doncs encara no estan en onda, no? No estan en onda, amb la qual la formació serà molt important i sobretot els recursos a ficar del mateix govern o de les mateixes institucions. Per tant, quedo a la vostra disposició per si teniu algun dubte, si teniu alguna pregunta, perdoneu una mica els entrebancs de d'allò, perquè la veritat és que no tinc un guió escrit i cada vegada doncs, una intenta posar-hi el millor de si, però bueno, per nosaltres és un dia important, un dia de que anem avançant en drets de les persones en discapacitat. Felicitar una altra vegada a tots ells, a tots els consellers generals, per aquesta gran iniciativa que està allà. Molt bé, moltes gràcies i doncs fins a la propera.